Més que s'han disfressat enguany van ser els menorquins ahir vespre. Milers de persones de tots els pobles es traslladaren a Ferreries per celebrar el carnaval fins que va sortir el sol. Un poquito de fiesta, sí? Para quitar este frío. Es divendres sol anar a Ciutadella, dissabte a Ferreries, dilluns a l'Oi, i la gent se va i ve. Els carrers de les Pitiüses també s'han omplert avui de coreografies i color. A Eivissa enguany hi han participat fins a 34 carrosses. Han vist de tot, des d'equips de futbol americà, la jet set dels hipòdroms o compasses tradicionals de països llatinoamericans. Segons l'Ajuntament d'Eivissa, hi han participat més de 1.600 persones entre associacions i centres educatius, a més de gent de tot el món. Som a Supernova, una muntanya russa! I mira, som d'Amèrica, venimos aquí a ver cómo está la carnaval en Eivissa! Un año nos disfrazamos de algo diferente y este año tocaba de dinosaurio. Aportamos todo, aportamos mucha alegría, mucho de todo. Protectores del César, Julio César, que la tenemos aquí y tal. Pues yo, bien, a divertirse. I a Formentera, la Rua de Carnaval s'ha celebrat també aquest matí. La caravana de carrosses ha recorregut els principals carrers de Sant Francesc, animades per la música de les batucades i dels disc jockeys. On tampoc han faltat els menuts ben disfressats ha estat a Palma, on un any més han celebrat la Rueta, amb més de 30 activitats musicals i tallers.